Hola, jo sóc el Marc i ara us explicaré un vídeo que tracta d'un nen pobre que enveja un altre per la roba. El nen pobre desitja que convertir-se en el nen ric i de sobte el nen pobre es converteix en el nen ric i comença a emocionar-se i de sobte l'àvia arriba i li diu al nen que puja a la cadira de rodes. Ara us deixaré amb una petita part del vídeo. Why should it be like this? I don't know. It's not fair. Yeah, I know. There's nothing that we can do. I don't want to be like this. Me neither. I wish I was like him. I want to be like him. I want to be like him. I want to be like him. Sorry to take so long, dear. Jo crec que això que ha fet el nen no està bé perquè tu t'has de valorar com ets. Fins aquí la meva reflexió sobre el vídeo.